2 anys vam formar el govern que els ciutadans ens havien demanat, un govern plural i equilibrat. Aquest equip de govern ha gestionat de manera eficaç, a partir del debat i el diàleg, per tirar endavant els acords programàtics. Aquí teniu la feina feta fins ara i continuant treballant per aconseguir-ne molt més. És evident que els 2 primers anys a la presidència de Maite Salort al govern del Consell han estat fructífers. S'han rebaixat els sous dels càrrecs per dedicar-los a benestar social, als col·lectius més vulnerables, a les escoletes i a l'habitatge. El Consell ha avançat en polítiques socials d'infància, en el manteniment d'escoles infantils i en menjadors escolars d'estiu. S'han fixat criteris per a la contractació responsable que millora l'impacte social i ambiental. La Comissió de Greuges és un fet, primera i única a les Illes Balears, i també s'ha creat el Consell d'Illa, com a òrgan de màxima participació. L'administració insular és ara més transparent, amb més informació al web i xarxes socials. L'oposició té un lloc al Consell Executiu i també a la Fundació Foment del Turisme. La planta de Milà disposa d'un nou projecte de gestió que recupera part del combustible sòlid amb les obres de millora de la planta de tractament. També s'ha tancat l'abocador antic per donar garanties ambientals. S'ha ampliat la reserva de la zona marítima i es compta amb un pla d'acció de la reserva de biosfera i disposa d'una inversió del govern balear de 120.000 euros anuals. També el contracte agrari reserva de biosfera ha esdevingut el motor de l'agricultura sostenible. La revisió del Pla Territorial Insular ja està en marxa. S'havia d'haver fet el 2013, perquè és l'instrument que ha permès fer un ús sostenible i ordenat del territori. S'han reconduït les obres a la carretera general a partir de criteris de sostenibilitat territorial, econòmica i de seguretat. S'ha rescindit contracte de les obres entre Maó i Alaior, sense cap cost per a l'administració. S'han iniciat les obres entre Ferreries i Ciutadella, l'enllaç d'entrada a Alaior i s'han revisat les rotondes innecessàries a doble nivell, com la d'Argentina i Rafal Rubí. La millora del transport públic és una realitat. Es recupera el bus exprés entre Maó i Ciutadella, augmenten les línies i freqüències a les urbanitzacions i es possibilita transportar bicicletes en el transport regular. En 2 anys hi ha hagut un increment del 16,5% d'usuaris. Inversió de 150.000 euros als accessos a les platges, Macarella, La Vall i Son Saura. 700.000 euros d'inversió als camins públics municipals, mitjançant convenis amb els ajuntaments. Son Saura, Cala Turqueta, Son Vives, Tramuntana, Rafal Rubí, Vinixems i Trapuconet. Millora d'accessos a les zones amb alta densitat de trànsit, històricament reclamades pels residents. Carretera de Sant Lluís, a l'alçada de les cases de l'Ateneu, Cos Nou, del Port de Maó i entrada a Cala Blanca, a Ciutadella. Ja estan en marxa les directrius estratègiques de Menorca, DEM, un projecte de recerca i participació per compartir el coneixement i dibuixar la Menorca del futur. Ara hi ha entesa entre l'administració i el sector turístic a través de la Fundació Foment del Turisme de Menorca per treballar la promoció a través de la posada en valor de l'entorn natural de l'illa i també de la gastronomia, la cultura i el patrimoni. Els indicadors apunten que la temporada turística s'allarga lentament. El Pla de Desenvolupament Turístic també està en marxa perquè és l'eina per planificar i gestionar el turisme amb la participació ciutadana. El projecte Made in Menorca promou el producte local produït i elaborat a Menorca. És un element que permet diversificar l'economia, fomentar el consum de proximitat i la comercialització. Reactiva el sector agrari i pesquer,
el comerç local i la petita i mitjana empresa. Després de molt de temps, s'ha posat en marxa el Centre BIT de Menorca, conscients que la innovació i la tecnologia són eixos estratègics per al desenvolupament socioeconòmic de l'illa. S'han recuperat inversions al patrimoni històric i cultural amb un increment inversor del 300%. S'ha aconseguit la inversió de l'Estat amb un nou projecte museogràfic ambiciós per al Museu de Menorca. Se segueix amb la Menorca talaiòtica a patrimoni mundial, amb un augment del 37,5% de visites als jaciments. També es recuperen les polítiques per a la creació artística amb ajuts a les arts visuals, producció audiovisual, arts escèniques i per a escriptors de Menorca. El reglament lingüístic del Consell recupera els drets dels ciutadans a ser atesos en català. Recuperam els canals de televisió en català, Canal 33, Super 3 i 324, el suport genèric a l'edició en llengua catalana i les ajudes a l'ús del català per a empreses, comerços i clubs esportius. L'impost de turisme sostenible, que alguns no volien, permet ara inversions i millores com el camí de cavalls, la restauració de part de la murada del castell de Sant Àgueda i la rehabilitació de les torres de defensa de Senitja i Rambla. S'està també elaborant un catàleg de camins rurals. S'està elaborant un pla d'usos per impulsar el conjunt arquitectònic del Llatzeret, cridat a esdevenir un dels grans atractius de Menorca. També s'han recuperat 400.000 euros del govern balear per executar el projecte de les coves de Cala Blanca. En 2 anys s'han atorgat 3 milions d'euros als ajuntaments per executar projectes a través del PIC, el Pla Insular de Cooperació. S'ha incrementat en 100.000 euros l'aportació del Consell Insular al Fons Menorquí de Cooperació en ajuda a la cooperació internacional, quasi el 0,7%, i hem liderat l'acció institucional a favor de l'acollida de persones refugiades a la nostra illa. Com veus, la feina d'aquests 2 anys ha estat intensa i ha donat els seus fruits. Ha servit, a més, per canviar Menorca a tots els nivells. A partir d'ara, continuem encara amb més ganes i il·lusió.